Durant tot el dematí, agents de la policia científica han treballat cercant proves i tractant de reconstruir el succés. Els fets han tingut lloc al voltant de les 5 de la matinada en aquesta casa del carrer Sol de Santanyí. Per causes que s'investiguen, el pare de família, un home de 47 anys, ha matat la seva dona de 37 anys. Esta madrugada mi hija dice que sintió un golpe fuerte, pero como vivimos enfrente, junto enfrente, pero claro, no le da importancia, pasan tantos coches por aquí y los drones, no se le dio importancia al tema. El matrimoni de nacionalitat búlgara tenia dos fills de 12 i 3 anys. Ha estat la filla gran qui ha avisat la policia del que havia passat. De seguida, els agents s'han desplaçat fins a la casa on han trobat el cos sense vida de la dona. El pare de família ha estat detingut i ja ha confessat els fets. La família duia 2 anys residint a Santanyí. La dona mai havia denunciat maltractaments. Para mí era un chico, no sé, yo lo vi bastante... Se ve que se había quedado sin trabajo y tal, y claro, pues una persona que se queda sin trabajo, pues está, se pone nerviosa. Pero bueno, para llegar a esta situación me parece a mí un poco demasiado fuerte. Mal guapo, era un lote mal guapo, mal elegant. I ja no m'han vienat i la dona ve i diu, no pot passar, però no ets ni mal, està acordonat, la Guàrdia Civil. Diu, s'ha mort una dona. Un equip de psicòlegs atén en aquest moment els fills de la víctima.